pots tocar res, eh? Perquè s'enfada. S'enfada de les taules. El dijous 10 de juliol es va celebrar al Casal de la Gent Gran la primera reunió mensual després del nou canvi de junta, realitzat el passat 30 de juny. Després de molts anys en la presidència del Casal, el Víctor Vidal aquest cop ja va anticipar que no seguiria com a president. En aquest canvi de junta es va triar per votació a Jordi Artiga com a nou president i també a la nova vicepresidenta, la Maria Àngels Pellucier, que va rellevar a l'Albert Guilera. El nombre total de membres de la Junta del Casal de la Gent Gran són 10 persones, entre les quals es troben el tresorer, que és el Ramon Garreta, el secretari, que és el Jordi Verduque, a més de la figura del president i del vicepresident, i els 6 vocals. Aleshores, en principi, jo sóc el nou president, i no obstant, el Víctor m'apoyarà, m'ajudarà, m'orientarà, perquè clar, per mi és una experiència nova, vull dir que ell porta molts anys, ho fa molt per la mà, ho ha fet molt bé i jo ara, doncs bueno, estoy com es divulgar, quan vas a una feina nova, ell és el pardillo, no? Perquè encara que era de la Junta no és el mateix ser vocal que no ser president. Bueno, espero fer-ho el millor possible. El Jordi Artigas es planteja aquesta nova faceta d'una manera continuista, seguint la línia que va deixar marcada el Víctor Vidal. No obstant, de forma progressiva, té intenció de portar novetats extretes dels casals de municipis propers i fer del Casal de la Gent Gran de la Palma un casal més participatiu i més interessant per als socis i per a tota la gent gran de la Palma. En principi, continuar com ha fet ell i aleshores, a mesura que vagi agafant una mica de soltura, anem fent alguna petita innovació. No sé, per exemple, he vist que amb els casals de Molins de Rei doncs, fan una sèrie d'activitats que aquí no les fem. Crec que ja som molts socis i aquí som pocs socis. Aleshores, clar, falta valorar aviam si algú que fa aquestes activitats allà ens pot orientar com fer-ho cap aquí, perquè clar, no és el mateix tindre 30 o 40 socis que van quasi cada dia, aquí només 6 o 7 que van cada dia, no? Llavors, clar, és un plantejament. Sí, és qüestió d'estudiar-ho i mirar bé què es pot fer. La intenció és fer el que és el més participatiu? Indudablement. Intentar fer més activitats i que sigui més participatiu, que la gent tingui ganes de venir. Perquè aquí, excepte 4 gats que són més de sempre, la gent no ve. I amb tot sembla que són 180 socis i si t'hi fixes, al casal sempre som com a màxim 20 o 30 i som els mateixos. Això vol dir que tinc 150 socis que no ho aprofiten. Bueno, és qüestió d'intentar de reclamar-los perquè a fer alguna cosa tentador perquè vingui. Es reuneix la Junta Directiva del Casal de la Gent Gran, el domicili social de l'entitat, carrer de Cadí, sense número, amb assistència als senyors relacionats amb marge, que són Víctor Vidal, Albert Rivera, Ramon Garreta i Jordi. En aquesta primera reunió de la nova Junta hi van assistir el dinamitzador del casal, Ignasi Ramos, i la regidora de Gent Gran, la Susana Fort. Es van repassar les activitats que el casal va dur a terme el mes de juny i es van concretar quines es duran a terme en el mes de juliol, com ara el lliurament de diplomes del curs d'informàtica o el bingo, totes dues previstes pel proper 22 de juliol. També es va tancar la data de la sessió de cinema, que serà el 26 de juliol, i es va confirmar que durant tot el mes de juliol continuarà havent-hi gimnàs. Després de l'aprovació per part de tots els assistents dels nous càrrecs, en aquesta reunió es va tractar també la distribució de les tasques que pertanyen a cada nou càrrec, a més de la possibilitat de dur a terme una tertúlia mensual on es parli sobre temes d'actualitat i en la qual puguin participar tots els socis. La següent reunió de la Junta del Casal de la Gent Gran tindrà lloc després de les vacances, concretament el dimarts 2 de setembre. Dilluns no va bé tu, dimarts no va bé tu i dimecres va bé, no? I ho veus com està? Està la cosa volta. Estem jugant, però l'altre cosa. Vinga, firmar.